Ahí. ¿Y qué habría que hacer con TV3? Bueno, es que, pues habría... que TV3 se ve hace 30 años, pues, con lo cual... Claro, se ve hace 30 años, efectivamente, y a todo el mundo le ha parecido que la libertad de información tenía que estar por encima. Lo que ocurre es que a una inmensa mayoría de los ciudadanos de Cataluña y desde luego del resto de España nos parece que TV3 ha dejado de ser un medio de comunicación social para pasar a ser un medio de propaganda política y de manipulación. Què sabrà ella d'una tele que ni veu? TV3 és probablement el millor canal públic d'Espanya i un dels millors d'Europa. Volen tancar TV3 perquè creuen que és un invent, un artifici, que tancant la tele s'acaba el problema. Però en realitat, adaptant la frase de l'Ovidi Montllor, volen tancar la televisió de Catalunya perquè els molesta Catalunya. Saben que la raó de l'existència de TV3 o de Catalunya Ràdio és la mateixa que la de Televisió Espanyola o la BBC o la RAI, respon a una realitat de qualsevol país. Primer va ser el país i després la tele o la ràdio. No és un invent, però esclar, es creuen les seves pròpies mentides. Odien i t'acusen d'odi. Et peguen i t'acusen de violent, perquè la seva pròpia violència no la poden suportar. Manipulen els seus mitjans i t'acusen a tu de manipular els teus. Veuen que no hi va haver violència i t'acusen de rebel·lió. El control polític dels mitjans públics és el que tota la vida han practicat. Tota la vida. Fins al punt que van arruïnar el Canal 9 i el van tancar. I aquesta tele, TV3, no la controlen. I està ben feta, i té audiència. I això els molesta. I es molesta perquè parla en català, amb audiència, amb èxit, i perquè desmunta les seves mentides. Per combatre coses com aquesta, penses, fem govern d'una vegada. Però quan sents Rajoy dient que vol que el Parlament triï un president normal, et negues a acceptar tanta insolència.